έτσι γρήγορα. Θα κινούμε στα ρίξη στην πάση του Χρήστο. Δεν σου κουραστούμε. Ούτε ο λόγο. Για πόσο καλά τα γέννησε σε λίγο γρήγορα, αλλά γέννησε την πάση μα ω Χρήστο. Ω άλλο ο Θεό, η γρήγορα με τα δεξιό, ω παρτί, η μονά μα πάνω στα δεξιά γύρισε από το κάτω από τα δεξιά. Του το όνομα και ανά τα πόδι, η ρολογία των τσοκών σπέτει στα δεξιά μα. Ω την αδιαφανιά, ήταν το νόμο του αγάπη του σύγχυμα μα. Τσέντσε την τράγη μα πάνω στην οδύνα. Avui hem escoltat
Després que se n'ha llevat, estava anat el seu cosí, Joan Baptista, humanament en una societat forta. Ell era el fill de Déu, era un de vosaltres i es convivia de les situacions com aquestes. Decideix anar cap a l'altre lloc amb els seus deixebles. El va poder anar fent recés per aturar-se. I ja ho veiem, arriba al lloc i està ple de gent que el busca. Com ho veia sense la sort. I Jesús se'n comparteix i cura els seus malalts. Mai no se sentim del patiment dels altres. I es fa tard, no poden marxar sense haver menjar. Segur que els ha alimentat per dins, els ha curat de cos i d'ànima, però també els cal l'aliment material per retornar a les seves llars. Un nou contrast entre l'actitud dels deixebles i l'actitud de Jesús. Ells voldrien enviar tota aquella gent cap als pobles. Jesús, en canvi, que se segui en grups i amb el poc que tenen, 5 pans i 2 peixos, mirant al cel, pronunciant la benedicció, els parteix i els dona als deixebles perquè siguin ells qui els reparteix. I tothom en menja de si, i fins i tot no són comuns de coses. S'ha produït un gran de la multiplicació dels pans i dels peixos, també de la multiplicació de la generositat, del servei, de la fe. Tots han estat atesos. Benvolguts tots, quantes persones al voltant nostre se senten igualment desemparades o malaltes, físicament i espiritualment. Jesús ens torna a dir, doneu-nos menjar a vosaltres mateixos. Serem capaços d'oferir els nostres 5 pans i 2 peixos que tots tenim, perquè tothom s'estigui la seva part i ser del cos de la part. Per exemple, dedicar temps i recursos a Càritas, acompanyar persones que ho necessiten, comprometent-nos amb un servei, catequesi d'infants, acompanyament de docents joves i adults, o compromís amb altres entitats que cerquen el bé i la dignitat de les persones. Aprofitar aquest temps per descansar, per carregar piles, però la temporalitat fa les coses així mateix. I també perquè, si es cal, si és que ja no hem fet regles, puguem pas que així sigui. Preguem a Déu, el nostre Pare, perquè la seva vida i el seu amor arribin a tothom.
Thank you.